Bona tarda a tothom. Avui tenim el plaer de tenir aquí a la doctora Àngels Aran, que ens parlarà de temes relacionats amb acostar-se al sol i poder detectar la seva influència, sobretot el munt de satèl·lits que pol·lulen al voltant de la Terra, ja que totes les radiacions solars, els ions que emeten, etc., actuen sobre ells. Recentment, el temps passa tan ràpid que sembla recentment, es va enllançar la Parker Solar Probe i després el Solar Orbiter, que aquest sí que fa menys perquè és del 2020, i per estudiar el vent solar i l'heliosfera interna. I aquí avui la doctora Àngels Aran ens presentarà les observacions que s'han fet i alguns resultats sobre les tempestes solars i com millorar-ne la predicció. En total, sota el títol de la conferència és Acostant-nos al Sol amb nous ulls, la clau per entendre les tempestes solars. Evidentment, en física, acostar-se i mirar sempre és a través d'aparells. Evidentment, ningú recomana que miris el sol directament, seria un disbarat enorme. Bé, la professora Àngels Aran es va llicenciar a la Universitat de Barcelona. Aleshores, també va fer la seva tesi doctoral el 2007 a la Universitat de Barcelona sobre esdeveniments de partícules solars energètiques, i el 2009 va obtenir-ne el Premi Extraordinari. Va estar 3 anys de postdoc a l'Agència Espacial Europea i després va tornar a Barcelona de postdoc sota diversos projectes de l'ESA, també i l'EPA. Ha dirigit 3 tesis doctorals, el 2011, el 2019 i el 2020, i té un munt de, en aquests últims 5 anys, té un munt d'articles de nivell internacional referenciats. Li dono la paraula. Endavant. Bé, moltes gràcies, Àngels. Sí. A la conferència contem que es farà una sèrie de... Es poden fer preguntes al final, obrirem un torn de preguntes al final. Per deferència als que es connecten per Zoom, primer obrirem el torn de preguntes a través de Zoom i després a la sala, si no us sap greu. Doncs endavant. Puc començar? Bé, voldria agrair-vos primer l'oportunitat de poder venir a fer un seminari aquí a la Societat Catalana de Física i en aquest lloc tan bonic, que és l'Institut d'Estudis de Catalunya. Doncs bé, sense més dilació, avui us parlaré una mica del que és de la nova instrumentació que porten la Parker Solar Probe i la Solar Orbiter, que són les dues sondes que s'han llançat recentment per estudiar el Sol de més a prop, i com això ens pot donar punts clau per entendre les tempestes solars. Bé, primer us faré un resum, una introducció, una petita introducció a aquest camp, després un resum dels últims descobriments de Parker Solar Probe i de Solar Orbiter, ho lligaré després amb la predicció de les tempestes de radiació, de les partícules solars energètiques i, finalment, un parell de conclusions. Comencem amb l'escenari, què és el que tenim? Nosaltres volem estudiar una mica les tempestes solars, s'escau dins el que seria la meteorologia espacial i la gent més important que ens explica què és el que està passant, que no són aquests fenòmens, és el Sol. El Sol té... aquí teniu la seva atmosfera. El Sol és una estrella, és activa, i és la seva activitat la que genera les tempestes solars. Això ens impacta a nosaltres. Aquí teniu fora d'escala, no? El que seria aquí teniu el Sol, aquí tenim la Terra, amb la plasmasfera i la seva magnetosfera, i els satèl·lits que orbiten, no? Tot al voltant de la Terra, que són la gran majoria de satèl·lits artificials, com els satèl·lits de comunicacions. Què passa, doncs?
Quan hi ha una activitat solar, el que pot ocórrer és que tenim una fulguració o una ejecció de massa coronal que ens accelera partícules i aquestes partícules impacten sobre poden impactar sobre la instrumentació dels nostres satèl·lits. Val? Doncs el que jo em dedico a estudiar és a intentar preveure quins són el nombre de partícules que ens pot arribar a impactar en els nostres satèl·lits. D'acord? Bé, doncs, les sondes, contra més a prop estiguem del Sol, més informació rebrem in situ de les tempestes solars. I aquí és on comença la història. Val? Per saber què és una tempesta solar, aquí us aniré ensenyant quins són els temps que tenim segons la informació que anem rebent. Val? Els agents, les fonts de les tempestes solars són les fulguracions i les ejeccions de massa coronal, bàsicament. Són les dues fonts més importants de les tempestes. Bé, aquí veieu una ejecció de massa coronal amb un coronògraf. Està al punt Lagrange 1, per davant de la Terra en direcció al Sol. Aquí veieu una fulguració en llum ultraviolada. I aquí seria una imatge de l'erupció, d'una erupció de plasma. Quina és la línia temporal que tenim per intentar predir aquestes tempestes? Doncs la veritat no ens deixa gaire marge, perquè en 8 minuts ja ens arriba la llum electromagnètica. Les emissions de l'extrem ultraviolat i les emissions de raig X. Entre 20 minuts i una hora, si aquesta activitat ens accelera partícules, podem rebre les primeres partícules energètiques. Per tant, realment, quan hi ha una fulguració molt gran, no hi ha temps per poder fer res, són 20 minuts. D'acord? Si els models de predicció són prou acurats, aleshores tindríem fins a una hora per intentar apagar la instrumentació en els satèl·lits. I finalment, d'un a quatre dies ens pot arribar l'ejecció de massa coronal a Terra, que és la que impacta sobre la magnetosfera i causa les tempestes geomagnètiques. D'acord? Bé, doncs, per estudiar tot això, els efectes d'aquestes, de les fulguracions i les partícules accelerades per les ejeccions de massa coronal poden ser diversos. Com que la nostra societat està prou avançada tecnològicament, podem tenir diversos efectes. Val? Les partícules poden impactar en les cel·les fotoelèctriques dels satèl·lits, en els mateixos instruments, o bé en astronautes si surten amb activitats extravehiculars a fora, o fins i tot la radiació pot afectar a la tripulació de vols transpolars. Quan ens movem per les zones polars, la radiació entra pel camp magnètic i aleshores terrestre i aleshores pot augmentar les dosis de radiació que reben les tripulacions. Val? També podem tenir efectes de corrents a la closca terrestre. Doncs bé, per intentar entendre tot això necessitem saber molt bé com funciona el Sol, com es genera el vent solar i com es generen aquestes ejeccions de massa coronal i les fulguracions. Per això, recentment, les agències americanes i l'Agència Espacial Europea van llançar dues sondes per estudiar el Sol de ben a prop. El 2018 es va llançar la Parker Solar Probe amb la intenció d'arribar a una distància de 9,8 radis solars. La distància, per us fer una idea, la distància del Sol a la Terra són 215 radis solars. Per tant, 9 radis solars és un 5% de la distància del Sol a la Terra. Llavors, la Parker Solar Probe fa aquest tipus d'òrbites molt excèntriques per anar-se apropant cada vegada més al que seria el Sol, fins al 9,8 radis solars. Què és el que porta? Quina instrumentació porta aquesta sonda? Doncs porta un instrument per detectar el plasma del vent solar, un altre per detectar quin és el camp magnètic i les partícules solars energètiques. També porta una petita càmera per poder observar les ejeccions de massa coronal. El que passa és que la Parker Solar Probe, com que viatja molt a prop del Sol, té una gran pantalla de protecció tèrmica que protegeix tota la instrumentació. Per tant, no veu tot l'espai al voltant. Bé, quins són els descobriments fins ara més importants de la Parker Solar Probe? Bé,
Doncs una de les coses que va descobrir són les deflexions del camp magnètic del vent solar jove. Què vol dir això? Doncs del vent solar que està molt a prop del Sol, bàsicament a pocs radis solars, a uns 15 radis solars. Això no és una descoberta, ja s'havien vist per la sonda Ulysses, que va ser llançada l'any 95 i va volar per sobre els pols del Sol. El que passa és que s'ha vist, el que ha descobert Parker Solar Probe, és que aquests canvis en la direcció del camp magnètic es veuen molt més sovint del que es podia preveure. Aquí teniu una gràfica on podeu veure quines són aquestes variacions de les que us parlo. Tenim a l'eix horitzontal tenim el temps, i aquí tenim 2 minuts, i aquí tenim el camp magnètic amb la seva component radial en vermell, i aquí tindríem el que és la velocitat del vent solar. I el que veiem és, si aquesta és la direcció radial del camp, que és el més intens, el que veiem és que hi ha un canvi sobtat en la seva direcció d'uns minuts i tornem a la posició normal. Això es reflecteix també en la velocitat del vent solar, perquè el camp magnètic està embegut amb el vent solar. Doncs bé, aquests canvis tan sobtats de la direcció del camp magnètic poden ser deguts a com s'origina el propi vent solar, en processos de reconnexió magnètica que el que fan és alliberar energia magnètica i convertir-la en energia cinètica i, per tant, contribuir a l'escalfament i l'acceleració del plasma del vent solar. Per això és tan important la seva descoberta. Hi ha diversos models que expliquen el per què això. Hi ha una teoria que diu que senzillament el que estàs veient és que t'ha canviat l'orientació del camp magnètic degut a la reconnexió o a una ejecció del que s'anomena un magnètic flux rope, o sigui, un entortillugament de les línies de camp que emergeix del Sol. Són les dues teories per explicar què és això. Però el descobriment, potser la fita més important de Parker Solar Probe, que és la que va sortir fins i tot al Telenotícies aquest desembre passat, és que ens van dir que la Parker Solar Probe ha entrat al Sol, ha tocat el Sol. I què vol dir això, que ha tocat el Sol? Doncs bé, que ha passat d'estar viatjant pel vent solar a entrar a la corona solar. Però què vol dir això? La corona solar és la capa més externa de l'atmosfera del Sol, com vosaltres ja sabreu. Doncs bé, què vol dir que ha entrat i ha tocat el Sol? Perquè la notícia en si és molt espectacular. Va arribar estava a uns 18 radis solars del Sol, per tant, una tercera part de la distància del Sol una quarta part de la distància del Sol a Mercuri, perquè us feu una idea. Doncs què vol dir això? Doncs bé, hem d'anar, per entendre-ho, a explicar quins són els models de vent solar. Llavors, el Parker, l'any 58, va fer el primer model de vent solar i Weber and Davis, l'any 67, el van millorar una mica en el sentit que en les equacions que descriuen del fluid que descriu el vent solar, el plasma, es va incloure els termes de força deguts al camp magnètic. Per tant, es van resoldre les equacions de la magnetohidrodinàmica en la part de l'equador del Sol, en dues dimensions, no en tres, i resolent les equacions de la magnetohidrodinàmica s'obtenen aquestes corbes, aquestes solucions d'aquesta equació diferencial d'aquí. Aquí el que veieu en l'eix horitzontal és la distància al centre del Sol i aquí la velocitat del propi vent solar. Llavors, l'única solució d'aquestes equacions que ens dona un fluid que accelera fins a velocitats de vent solar observades i que surt des d'un radi solar a sobre de la fotosfera cap allà, cap a nosaltres, és aquesta equació d'aquí. Llavors, el que es veu és que tenim el vent solar que ens arriba si se supera la velocitat del vent. La velocitat del vent, les ones del vent, són ones que viatgen per les línies de camp magnètic degut a la tensió que s'emmagatzema, la tensió a l'energia, no?, que s'emmagatzema en les pròpies forces del camp magnètic interplanetari. Doncs tenim unes zones i el que veiem és que el fluid del vent solar esdevé supersònic i, a més, supera el vènic.
I és en aquest punt crític per sota del qual el vent solar deixa de ser considerat vent solar i passa a ser plasma de la corona. Aquí tindríem que la plasma vital, és a dir, la pressió tèrmica del plasma supera la pressió exercida pel camp magnètic. I aquí estaríem en la zona contrària, on la pressió del plasma del camp magnètic domina sobre la pressió tèrmica del plasma. Doncs la Parker Solar Probe el que va fer va ser creuar aquest punt crític d'aquí. El model deia que era aproximadament uns 12 radis solars, però això canvia molt, perquè això és un model molt senzill, d'acord? I la Parker Solar Probe va observar aquest canvi amb Mach numbers, amb nombres del vent inferiors a 1, ja a 18 radis solars. Per això es diu que la Parker Solar Probe ha tocat el Sol, perquè hem entrat en la corona en aquest sentit. Hem canviat el règim del plasma, ja no és supercrític, és a dir, ni superalbènic, no és superalbènic, i aleshores estem ja dins del que seria el Sol. Bé, després tenim la Solar Orbiter. La Solar Orbiter va ser llançada al febrer del 2020 i aquesta sonda porta molta instrumentació. No només porta la instrumentació de mesures in situ del plasma, sinó que també porta tota l'instrumentació d'imatge, per veure remotament, per tenir imatges del Sol. Aquí tindríem, porta un espectrògraf de raig X, un instrument per fer imatges en l'ultraviolat, aquí tindríem el coronògraf i també d'altres càmeres de més alta resolució per obtenir informació sobre el camp magnètic del Sol, el magnetògraf i les velocitats que s'observen a la fotosfera. Doncs un dels descobriments més importants de moment de Solar Orbiter són que es van descobrir nanoflares, el que s'anomenen focs de camp. Aquí teniu campfires en emissió ultraviolada. Quina és la importància d'això i què són? Doncs són petits flares, són petites fulguracions que s'allibera energia en moments de reconnexió magnètica. I per què és tan important? Doncs perquè es creu que aquests microflares, que són molt més nombrosos que el que s'havia vist fins ara, poden contribuir a l'escalfament de la part alta de la corona per generar el vent solar. Bé, aquestes imatges que veieu aquí són línies d'emissió del ferro 9, ferro 10, a uns 17,4 nanòmetres. Per tant, estem veient la corona a 1 milió de graus Kelvin. Llavors, el que veiem aquí és la imatge total del Sol. Aquí veuríem el que hi ha en aquest requadre d'aquí. I en aquest requadre d'aquí veiem l'augment en aquesta zona. Llavors, els firecams, o sigui, els focs de camp que veiem, els nanoflares o microflares, són els punts més brillants que hi ha aquí. Com que són molt nombrosos, es pensa que aquests poden estar contribuint a l'escalfament de la corona. Aquí veieu una imatge més ampliada. La Solar Orbiter ho va mesurar a 0,56 unitats astronòmiques del Sol, en aquest cas. Llavors aquí veiem en emissió ultraviolada el que seria dos tipus diferents de fulguració petita. Aquí el que tenim és emissió de la línia Lyman Alpha. Per tant, estem veient una part a una temperatura més freda i estem veient una part més baixa de l'atmosfera solar. Aquí estaríem veient la cromosfera. I el que s'ha de descobrir és que en els punts on s'observa un nanoflare d'aquest tipus, un foc de camp, es veu una contrapartida en la cromosfera. Per tant, s'estan lligant dues altures diferents de l'atmosfera solar. O sigui, aquests flares que veiem aquí, nanoflares, estan relacionats amb aspectes cromosfèrics. Perquè entengueu què és el que està passant. Aquí tenim una gràfica on us ensenyo en l'eix horitzontal l'altura sobre la fotosfera solar. Estem en un radi solar i aquí teniu l'altura en quilòmetres. Estem fins a 3.000 quilòmetres. Ens quedem a la zona de la baixa corona. Per tant, passem de la fotosfera, la cromosfera i la corona. En l'eix esquerre tenim la temperatura.
i la línia sòlida us marca l'evolució de la temperatura en l'atmosfera solar. Llavors veiem que partim de la fotosfera, decreix una mica la temperatura, després es manté més o menys constant fins que arribem a la zona de transició entre la cromosfera i la corona. I aquí és on hi ha l'escalfament de la corona. Aquí augmenta la temperatura i fins que arribem a milions de graus a la corona. Val? Doncs el que estem veient en aquestes imatges d'aquí, estem lligant aquesta part d'aquí, la part més alta de la cromosfera, amb la part més baixa de la corona. Estem mirant la regió de transició. I això fins ara no s'havia pogut fer i és gràcies a les càmeres d'alta resolució del Solar Orbiter. Val? Bé, no entraré en molts detalls, però aquests nanoflares tenen unes escales especials d'entre 400 i 4.000 quilòmetres i unes durades de 10 a 200 segons. Val? Estan en una temperatura, ens indiquen una temperatura de milions de Kelvin i són fenòmens, bàsicament, coronals, però lligats, aferrats a la cromosfera. D'acord? Bé, llavors, el que es pensa és que aquests nanoflares es corresponen a punts brillants de loops coronals que s'enruten, que es troben lligats, anclats en la cromosfera. Val? Els models, fins i tot ja s'han fet models, que aquí ho expliquen. Aquí teniu la imatge de les línies de ferro de la corona, on veiem el punt brillant, aquest seria el foc de camp, i aquí teniu una imatge del magnetògram on es veu el camp magnètic a la superfície del Sol. I aquestes serien les línies de camp d'un loop magnètic, d'un bucle magnètic, aquí els teniu. Val? Doncs es creu que fent les simulacions amb models magnetohidrodinàmics de radiació amb models magnetohidrodinàmics que inclouen els efectes de la radiació de fotons, doncs el que veiem és, el que veu, el que s'explica, és que aquests flares, aquestes fulguracions, són resultat del creuament de dos d'aquests loops. Com que les línies de camp no es poden creuar, s'allibera energia i és amb els nanoflares. I aquesta seria una de les hipòtesis que explicarien, que intenten explicar l'escalfament de la corona solar. Val? Si és veritat o no, o si n'hi ha prou per poder donar compte per tot l'escalfament global de la corona, això està per veure i s'han d'anar observant i mirant. Val? O sigui que tant el que ens estan permetent aquestes dues sondes és redescobrir, no? Tenim més detalls de com s'origina el vent solar i, per tant, si sabem com s'origina el vent solar, si sabem com es genera, quina és la dinàmica en la corona, podem preveure, no?, quan hi haurà una ejecció de massa coronal i això ens ajudarà a predir les tempestes solars. Val? Què més tenim de Solar Orbiter? Solar Orbiter va engegar els detectors d'imatge a més alta resolució ara fa poc i aquest març vam tenir la primera imatge amb més detall de la corona solar. Val? Aquí el que veieu és la mateixa línia d'emissió del ferro 9 i ferro 10, o sigui, estem mirant la corona a 1 milió de kelvins, de graus Kelvin, i el que veiem és una imatge que és una imatge composta de 25 imatges del Sol. O sigui, aquí tenim imatges amb molt alta resolució del Sol que mai s'havien vist fins ara. Aquestes estan preses a 75 milions de quilòmetres del Sol, és a dir, a la meitat de la distància entre el Sol i la Terra. No? Llavors, perquè veieu en detall, aquí us l'he ampliat, aquí es pot anar aquest enllaç d'aquí de l'Agència Espacial i un pot fer l'ampliació com ell vulgui de les imatges. Em concentraré a anar ampliant en aquesta zona d'aquí, perquè aneu veient, amb tot el detall en què es veu tota la corona solar. Aquí tenim loops, o el que semblen loops de camp magnètic, i totes zones més fosques que són més fredes. I aquí veieu, es pot veure fins i tot amb detall què és el que es veu. Sembla que hi hagi loops de camp magnètic aquí. Aquesta seria una altra zona, aquí estaríem en aquesta part d'aquí del Sol. Fixeu-vos, no? S'emet plasma més calent, que són les parts més brillants, la part més fosca és la més freda. No? I aquí sembla que hi hagin estructures de camp magnètic. Si veus imatges del Sol, de vegades es veuen, fins i tot tens la sensació d'estar veient les línies de camp magnètic perquè és el plasma calent que les ensenya. Bé, s'estan fent simulacions en tres dimensions recentment que mostren que aquests tubs de flux realment no són tubs de flux amb una secció constant, sinó que és més aviat el
el plasma s'expandeix de manera com si formés un vel. I això és el que potser veiem ja aquí. Tot depèn, és degut a la nostra perspectiva. Nosaltres estem fent integrant al llarg de la línia de visió. Llavors, les simulacions el que permeten és veure tota la perspectiva del que serien els llums. Molt bé, això és una imatge per contrarrestar. Això seria, hem vist el sol en un moment de màxima activitat i aquí teniu una imatge de la corona amb la mateixa llum d'emissió quan hi ha el mínim. I aquí el que veiem són els forats coronals que són l'origen del vent solar ràpid, més ràpid. Aquí veieu una movie. Què més? Solar Orbiter porta diferents filtres i el que això ens permet veure és la corona a diferents altures. Aquí teniu un gràfic de com evoluciona la temperatura amb l'altura sobre la superfície del Sol. Si us fixeu, anem seguint aquesta corba d'aquí, aquí passem de 10.000 graus a 1 milió, i aquesta zona d'aquí, aquests poquets quilòmetres d'aquí, és la cromosfera i després ja estem a la corona. Doncs aleshores, el que tenim són imatges de molt alta resolució per poder estudiar la corona a diferents altures. Aquí veiem la línia d'emissió de l'Iman Alfa, per tant, això seria una imatge corresponent a la cromosfera, a la part baixa de la cromosfera. Aquí tenim les línies d'emissió del carboni 3, ja estaríem més o menys en aquesta zona d'aquí, estem pujant ja per la regió de transició entre la cromosfera i la corona. Aquí estaríem a l'oxigen 6, per tant, ja estem a la part baixa de la corona i aquesta ja seria l'emissió del neó, que estaria més o menys per aquí. Ens correspondria a la part més baixa de la corona. Les imatges que jo us estava ensenyant abans es corresponen al ferro 9, ferro 10 i més o menys seria una zona, estaríem veient uns per sobre de més de 10.000 quilòmetres per sobre la superfície del Sol. O sigui, per tant, tenim una instrumentació molt potent i molt bona per donar molts de mal de caps als modelitzadors. Perquè ara sí que comencem a tenir bastantes restriccions als paràmetres lliures que tenen els models. Bé, però jo us volia parlar també de les partícules solars, de les tempestes de radiació. Per entendre això, us explico primer quines són els tipus de partícules que tenim a l'heliosfera. Aquí tenim un gràfic on us mostro la intensitat de partícules en funció de l'energia cinètica d'aquestes partícules, energia per nucleó. I aquí aquestes energies van des d'un kiloelectronvolt aquí fins a 10.000 megaelectronvolts. Llavors, les partícules del vent solar, són aquestes partícules d'aquí, són les més abundants. Llavors, tenim protons, en aquest cas tenim protons, bàsicament. El vent solar són protons, electrons i altres elements més pesants, però bàsicament aquí el que estem representant són els protons. D'acord? En quina energia? Doncs tenen energies de l'ordre del kiloelectronvolt. El que seria el plasma del vent solar són protons entre 0,1 i 2 kiloelectronvolts. El plasma del vent solar, quan és més ràpid, és una mica més energètic. Després vindria una altra població de partícules, que són les partícules solars energètiques. Aquestes partícules són les accelerades per fulguracions i ejeccions de massa coronal. I el rang energètic d'aquestes partícules va des de 100 kiloelectronvolts fins a 100 megaelectronvolts aproximadament. Després, amb més alta energia, ja tenim els rajos còsmics galàctics que ens poden arribar fins als megaelectronvolts. Després hi ha una altra població de partícules que posa aquí Corrotatin, que són accelerades quan el vent solar ràpid encalça el vent solar lent. Això ens crea compressions de camp magnètic i del plasma que accelera les partícules. Doncs aquests tipus de partícules també són entre 100 kiloelectronvolts i 10 megaelectronvolts. No són tan energètiques ni tan abundants. Aquí, en aquest gràfic de la dreta, podeu veure un exemple típic d'un esdeveniment gran de partícules solars energètiques. En el panell de dalt el que veieu són intensitats de partícules per diferents energies i anem de més baixa energia a més alta energia, des de 100 kiloelectronvolts, que seria aquesta línia d'aquí, fins a 100 megaelectronvolts, que seria aquesta línia d'aquí. I aquí sota teniu el camp magnètic interplanetari. Això són mesures a prop de la Terra, al punt de Lagrange L1, a 150 milions de quilòmetres per davant de la Terra en direcció al Sol. Llavors aquí teniu la mesura del camp magnètic interplanetari, que és d'uns 10 nanotesles, i la seva orientació.
Doncs bé, aquí el que detectem és el pas d'una ona de xoc interplanetària que va davant d'una ejecció de massa coronal que va sortir del Sol 2 dies abans. Aquí en aquest moment, aquesta fletxa indica el moment de l'ejecció de massa coronal i aquí ens passa l'ona de xoc d'aquesta massa coronal al cap de 48 hores. Doncs bé, veiem que la intensitat de partícules comença a créixer poc després que l'ejecció de massa coronal ha sortit del Sol. I això seria un esdeveniment de partícules solars. Llavors, és l'afluència d'aquest esdeveniment del que ens crea, ens augmenta la dosi que reben, per exemple, un astronauta en una activitat extravehicular. Bé, doncs, com deia, aquestes partícules s'acceleren en les zones de xoc que van davant del que seria l'ejecció de massa coronal. Aquí tenim les línies de camp interplanetari, que són obertes a l'altura de la Terra, el camp magnètic del Sol és una espiral, té forma d'una espiral arquimediana. Es tanquen més enllà de l'òrbita de la Terra. Per tant, per nosaltres parlem, sobtada estranyament per molts físics, de línies de camp magnètic obertes, però és perquè es tanquen molt més enllà de l'òrbita de la Terra. Doncs bé, aquestes zones de xoc creuen les línies del camp magnètic interplanetari i les partícules que va accelerant, que va advectant i va accelerant del propi vent solar i de la corona, viatgen, quan són prou energètiques, escapen i viatgen a través de les línies de camp i és quan les detectem. I és això el que estem dibuixant aquí. Bé, llavors, Solar Orbiter porta un detector de partícules, un instrument que ens detecta partícules en diferents direccions i amb diferents energies. Aquí teniu un mapa del que seria tot l'angle sòlid que veu la sonda i les quatre zones on apunta, bueno, de fet són 5 zones, on apunten els telescopis, els detectors de partícules de Solar Orbiter. Aquí teniu el que teniu és un mapa del camp magnètic interplanetari que està recollit per les antigues sondes Helios. Els alemanys i els americans, als anys 75, entre el 75 i el 85, van tenir dues sondes que orbitaven al voltant del Sol i van prendre mesures del camp magnètic interplanetari i per això sabem cap a on apunta. Aquestes serien les direccions on el camp magnètic interplanetari a una apunta més sovint. Llavors hem posat el satèl·lit, porta instruments que miren justament en aquestes direccions, en les direccions nord i sud de l'eclíptica i en la direcció contrària, en aquest d'aquí. És la primera vegada que es porta instrumentació capaç de detectar partícules amb cadències d'un segon. Normalment les cadències són de minut, de 60 segons, 72 segons. Ara s'arriba a una cadència d'un segon i, a més, tenim informació de la direcció d'aquestes partícules de l'ordre de megaelectronvolts també per primera vegada, perquè fins ara no s'havia pogut obtenir. Bé, doncs aquí us mostro un esdeveniment que vam estudiar de l'any 2020, que vam estudiar perquè pugueu veure fins al nivell de detall amb el que s'arriba. Aquí tenim un esdeveniment de partícules de molt baixa energia. La sonda Solar Orbiter estava situada aquí, la Terra està aquí, a una unitat astronòmica, i Solar Orbiter estava a la meitat de camí, a uns 30 graus a l'est de la Terra. Doncs Solar Orbiter va detectar un esdeveniment petit de partícules. Aquí tenim partícules entre 18 i 800 protons entre 18 i 800 kiloelectronvolts i es detecta aquí un increment d'aquestes partícules. En aquest panel d'aquí, el que us mostro és com varia la intensitat dels rajos còsmics de més de 20 megaelectronvolts. El que veiem és que quan comencen a créixer les partícules de baixa energia, decreixen els rajos còsmics i aquí tenim dos decreixements. I aquí, en el panel de baix, us mostro com varia el camp magnètic interplanetari. L'escala temporal és de 2 dies. Llavors, fixeu-vos que quan hi ha un augment del camp magnètic interplanetari també tenim un augment de les partícules que està aquí. Per tant, estem veient, el que vam arribar a deduir és que la compressió magnètica és la que ens està accelerant aquestes partícules. Per tant, vam poder determinar clarament quina és la font, on s'estan accelerant aquestes partícules solars energètiques.
Aquí teniu una imatge. Aquesta seria les partícules de 51 kiloelectronvolts a 800, a 0,8 a 800 kiloelectronvolts vistes pel detector que està mirant directament cap al Sol. I aquí veureu, aquesta és l'anisotropia de la distribució de les partícules, que és totalment positiva, i coincideix en la zona de compressió del camp magnètic interplanetari. Per tant, vam poder veure localment on s'estaven accelerant aquestes partícules. Aquí el que podeu, aquí és el panell on ens indica la direcció de les partícules en direcció contrària al Sol i no es va veure res, i en el telescopi sud es va veure un petit increment. Per tant, el que estàvem interpretant aquí, no?, és que aquestes partícules van ser accelerades localment. Aquest nivell de detall no s'ha pogut veure fins ara, a part amb les hèlios. No? Molt bé. Com ens poden ajudar Parker Solar Probe i Solar Orbiter a millorar els nostres models? Per entendre com es generen, què necessitem per estudiar aquests esdeveniments de partícules solars energètiques, us descriuré el model que nosaltres tenim perquè en tingueu una idea. El que primer necessites és un model d'acceleració de les partícules i del transport d'aquestes partícules, des d'on són accelerades fins on arriben a nosaltres. Per tant, el que utilitzem és una equació de transport, l'equació de Blasov, amb tot de termes que donen compte de la convecció del camp magnètic, del fluid, de l'streaming de les partícules. Utilitzem l'aproximació del centre guia, per tant, també descrivim quines són les velocitats de deriva d'aquestes partícules. Llavors tenim efectes del camp magnètic, perquè el camp magnètic varia amb la distància al Sol, d'acord? Va decreixent. Per tant, tenim efectes de focusing i de mirroring, de missatge. Llavors, també donem compte, no?, de l'acceleració. Fem els termes de canvis de moment i la difusió degut a la turbulència del propi camp magnètic. Per tant, què necessitem per poder descriure el transport de les partícules? Necessitem un model que ens descrigui com és el vent solar i com es mouen les ejeccions de massa coronal en aquest vent solar per donar compte de quina és l'estructura a gran escala del camp magnètic. I això seria en aquesta part. Però, a més, també necessitem conèixer quines són les turbulències del camp magnètic per donar compte, les variacions a petita escala, per donar compte dels termes de difusió. Per tant, necessitem un model, per exemple, un model magnetohidrodinàmic que ens doni el vent solar. Després, amb tot això, el que aconseguim és simular l'acceleració de les partícules. Aquí tenim partícules, hem injectat partícules de 30 kiloelectronvolts, d'acord? I veiem acceleració fins a 1 megaelectronvolt. Tenim el front de xoc, això es propaga, i tenim el transport de les partícules. Bé, gràcies a les observacions de Parker i de Solar Orbiter podem constrènyer, no?, acotar els valors dels nostres paràmetres en els models. Vam aplicar-ho això a un esdeveniment que va ser observat per Parker Solar Probe i Stereo, i el que tenim és un esdeveniment de partícules generat per la interacció d'un vent solar ràpid amb un vent solar més lent. Hi havia un forat coronal a prop de l'equador, això és l'origen del vent solar ràpid, que van calçar el vent solar lent. Això el que ens crea són, normalment, típicament, són dues zones de xoc, per davant i per darrere, en les zones d'interacció dels dos fluids diferents. Bé, doncs, vam aplicar el nostre model per descriure aquests esdeveniments de partícules. Aquí tenim el Sol, Parker Solar Probe estava aquí, i tenim una sonda, que és l'Stereo A, localitzada a 0,95 unitats astronòmiques, i per tant estaven alineats. O sigui, era una oportunitat molt bona per poder estudiar com variaven els esdeveniments de partícules generats per les regions d'interacció de vent solar a diferents distàncies. I aquí vam utilitzar el model primer per modelitzar quin és el plasma. El vent solar. Al panell de dalt veieu la velocitat del vent solar, les dades estan en blau, a la columna més a l'esquerra veieu les dades de Parker Solar Probe a 0,56 unitats astronòmiques i més a la dreta teniu els d'Stereo A a una unitat astronòmica.
El model, el resultat de model, és la línia en vermell. Això que fixeu-vos que l'ajust de la velocitat del vent solar és molt bona per tots dos, per totes dues dades. Però la densitat i el camp magnètic pot semblar que no, però també és molt bo. D'acord? Perquè no, els models normalment ni encerten tant el temps ni les magnituds és un model magnetohidrodinàmic i ja sabem que és ideal i per tant té les seves limitacions a l'hora de simular el plasma. Per tant, aquesta és una molt bona simulació del que s'ha vist en les dues sondes. Després, un cop ja tenim la simulació del plasma, ve la simulació de les partícules. Llavors, on injectem les nostres partícules en el nostre model? Doncs bé, en les zones on la divergència del vent solar és negativa. És a dir, en zones on tenim l'acceleració de les partícules. La divergència ens dona canvis de moment de les partícules per als termes d'advecció. Aleshores, aquí el que tenim és on estem, aquí us mostro, no? Que seria el Sol, i aquí és on està el xoc, les zones de xoc de la regió interactiva i on posem les partícules. Aquí veieu un segment de l'heliosfera a 1,5 unitats astronòmiques. I aquí seria la zona on, en latitud, això seria la latitud, això és la longitud, i aquí veuríeu on estem col·locant les partícules. Bé, vam accelerar, i això és el que es va observar a una unitat astronòmica per la sonda estèreo A, a diferents energies, entre 84 i 1,8 megaelectronvolts, i aquest és el resultat del model. I com podeu comprovar, les dues s'assemblen força. El que vam poder, fins i tot, el que ens va permetre modelitzar això és donar compte, constrènyer el valor de la difusió perpendicular a les línies de camp. No? Perquè si fos molt gran, aquest pic seria un sol pic. I com que es veuen dos, això ens constreny quina és la propagació lateral de les partícules al llarg de les línies de camp magnètic. D'acord? Molt bé. Això una unitat astronòmica. I a 0,5. Doncs bé, les dades de Parker Solar Probe d'intensitat són aquests puntets d'aquí, no massa bones. Si us hi fixeu, també hi havia un forat en les dades de Parker que ens permet jugar una mica amb el resultat del nostre model. Si movem el plasma, si ens arriba el xoc unes 18 hores abans, aleshores veiem que fitem concretament les observacions de partícules. Tots aquests nivells de detall no serien possibles si no tinguéssim aquestes dades. I encara que tinguin data gaps, doncs són molt valuoses. Bé, què ens permeten els models 3D? Doncs un cop ja tens simulat això, podem fer un mapa global a diferents altures, a distàncies respecte del Sol, com s'han propagat les partícules en l'heliosfera. Aquí teniu un tall a 0,5 unitats astronòmiques i a 1,5 unitats astronòmiques del que seria el vent solar. Els colors indiquen velocitat del vent solar, en vermell el més ràpid, en blau el més lent, i en les ombres en gris el que indiquen és la intensitat de partícules. En blanc més intensitat i en negre menys intensitat. Per tant, les zones on tenim més partícules, on s'estan accelerant, són en les zones de transició entre els dos vents solars. Allà on s'estan comprimint el vent i el camp magnètic. Llavors el que també veiem és que l'acceleració en aquests tipus d'esdeveniments és molt més important més lluny del Sol que a prop del Sol. La discussió que hi havia era si eren capaços d'accelerar partícules més enllà, endins d'una unitat astronòmica. I sí, tenim acceleració de partícules local en les regions de corrotació a 0,5 unitats astronòmiques. Bé, finalment, Parker Solar Probe i Solar Orbiter ens ajuden a entendre també esdeveniments grans de partícules. Què vull dir esdeveniments grans de partícules? Doncs esdeveniments que arriben fins a més de 100 megaelectronvolts i s'extenen per tota l'heliosfera. Aquí tenim el cas del primer que es va observar, del primer esdeveniment gran d'aquest cicle solar, que és el del novembre de l'any 2020. Llavors, aquí tenim la distribució de sondes. Aquí tenim el Sol, l'ejecció de massa coronal va ser ejectada en aquesta direcció d'aquí, i aquí tenim
el que seria la Terra, amb la seva línia de camp magnètic connectada al Sol, Solar Orbiter, en aquesta zona d'aquí, Stereo A i Parker Solar Probe. Tenir quatre punts per posar, diguem, els nostres models és tot un luxe, perquè normalment només tens spacecraft al voltant de la Terra. Val? Però ara estem en una època en què ens podem... Que som molt afortunats de tenir doncs, tres punts de visió més i fins i tot hi ha la Bepi Colombo, que està estudiant a Mercuri, que també ens donaria informació, porta un instrument de partícules i tindríem cinc punts, val? Per ajustar el model. Doncs bé, fixeu-vos, aquí tenim, en cada panel teniu la intensitat d'electrons i de protons a sota i fixeu-vos que si només haguéssim disposat del que teníem fins ara, Stereo A i la Terra, veuríem un esdeveniment molt petit, molt minso. En canvi, veiem que les intensitats de partícules detectades per Parker Solar Probe, que l'ejecció de massa coronal va cap a ell, tenim un augment sobtat molt ràpid de la intensitat. I fins i tot Solar Orbiter, que està rere el Sol, també veu un increment important de partícules. Llavors, això... Ara les simulacions són molt més divertides, val? Perquè hem de... i molt més complexes també, perquè hem de donar compte de tot el que està passant en diversos llocs. Llavors el nostre model, perquè veieu el camí que s'està fent, els models de state of the art el que poden fer és simular l'evolució de l'ejecció de massa coronal, de la seva ona de xoc, i aquí tenim les intensitats i com nosaltres hem modelitzat l'acceleració d'aquestes partícules i el seu transport. I fixeu-vos que afitem bastant bé el que serien les observacions. El que passa que per veure com creixen les partícules de més alta energia necessitem també un model coronal. I aquests models són molt més complicats i encara no estem en situació de poder predir esdeveniments de partícules. Llavors, si un vol... a predir quina és la radiació que rebrà un astronauta, encara ens hem de basar en models que ens donin la predicció de quan ocorrirà una fulguració i per això s'utilitzen models de machine learning techniques, o sigui, models de xarxes neuronals, d'acord? Per veure quan ocorrerà un esdeveniment de partícules o no, encara ens basem en models estadístics, d'acord? Basats en dades històriques i per saber com serà el perfil d'intensitats, doncs aleshores el que ens basem encara són en models de propagació dosdimensional. Aquí teniu un exemple. Aquí fem la propagació d'una ejecció de massa coronal, aquesta Stereo B, i aquí estan les partícules que va detectar per a aquest cas concret a diferents energies, un megaelectronvolt, 10 i 100, en aquell moment. Quina era la intensitat de partícules? Aquí va arribar el xoc, és quan arriba aquesta ejecció de massa coronal aquí, és aquest temps d'aquí. El que nosaltres fèiem era simular la propagació del xoc, el transport de les partícules per poder deduir quin és el ritme d'injecció i fer prediccions. Llavors, en els models actuals de predicció, és un projecte que es va acabar, justament s'ha acabat aquest març, fèiem la predicció de com seria els fluxos, la intensitat en funció del temps per a aquests esdeveniments de partícules. I donem, aquí teniu la forma per a les diferents energies en dos nivells de confiança diferents, el 50% i el 90%. Això és el màxim que podem fer fins ara per predir els esdeveniments. Per tant, finalment, ja per acabar, Parker Solar Probe i Solar Orbiter ens proporcionaran molta feina als científics per intentar millorar els nostres models i poder fer unes bones prediccions. De fet hi haurà un pas endavant amb aquestes sondes en aquest camp. Ara, els models que descriuen actualment, els millors models que descriuen científicament què és el que està passant, encara estan lluny de poder-se aplicar per la predicció, perquè són lents, necessiten moltes hores de computació, bàsicament. I en això estem. I ja està. Fins aquí el que us volia explicar. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Aquí al xat ningú fa cap pregunta, no sé si la voleu fer.
I si no, bueno, pues algú de la sala... Jo volia fer una pregunta, perquè jo sóc una mica nou amb això, no sóc físic ni això, però bueno, que llegeixes més aviat temes més divulgatius que això. Si sóc d'una associació, la deu conèixer, Àster. El nostre president ara és el Josep Massalles, que és el que em va enviar que havia aquesta conferència aquí, que sí que és físic. Llavors, clar, diguem-ne, realment no se sap de veritat, ara dius que avanços, no? Perquè aquest salt dels 5.000 graus al millor de graus. Sí, jo, perquè he llegit de tot. Però se sap o no sap bé, clarament? No ho sabem 100%. És que també són mesures diferents de temperatura. A la fotosfera estem mesurant la temperatura de la radiació dels fotons, la temperatura tèrmica. En canvi, a la corona la temperatura que estem mesurant és la temperatura cinètica dels ions, la temperatura d'ionització. Són dues mesures diferents, estem mesurant dues coses diferents. Per això veiem que hi ha un augment de temperatura. Val? O sigui, a la fotosfera tens l'emissió del cos negre, seria l'emissió de la radiació, estaria emetent a uns 5.000 graus al màxim. En l'altre, el que estem mesurant és la temperatura d'ionització dels ions de la corona. Són dues coses, estem comparant, de fet, dos processos físics distints. Ara, per què augmenta tant i per què s'ionitzen això? És el gran quid, és la gran pregunta que hi ha a l'hora d'interpretar-ho. El que s'entén és que la corona s'escalfa, bàsicament la teoria que més en boga està és que és pels processos de reconnexió de les línies de camp magnètic, els que donen orígens als focs de camp, etc. Val? O sigui, tens energia emmagatzemada en les línies, en el camp magnètic, que degut als moviments del plasma es creuen línies de camp, és a dir, que s'allibera energia en forma d'energia cinètica i això el que fa és augmentar la temperatura del voltant. O sigui, els fotons ionitzen les capes més externes dels ions i aleshores vas veient les línies d'emissió corresponents a aquestes transicions. Però no tenim en concret la informació. I una curiositat. Se suposa que el fenomen aquell de Carrington tan espectacular que hi va haver, això, els experts, quina opinió en teniu? Que va ser espectacular o va ser una exageració històrica? No. A veure, per les dades que es tenen i pels recomptes de les estacions de mesures del camp terrestre, es va veure que és un dels grans esdeveniments que hi ha hagut. Va ser una fulguració de les més potents que hi ha hagut mai. Sí. Però no n'hi ha hagut cap ni que s'hi possibili, no? A veure, depèn del defecte que un vulgui descriure. També va haver-hi el 2012 un esdeveniment en què va provocar una resposta a la magnetosfera de la baixa a nivell terrestre, bastant important, que podria haver estat com la de Carrington, però a nivell local, d'acord? Però no a nivell de radiació de les partícules que ens van venir del Sol. Tot depèn del que estiguis mesurant, però una fulguració tan potent com aquella no s'ha tornat a veure. Jo també voldria fer una pregunta. El fet de que la corona estigui més calenta que l'interior del Sol... És a dir, fa que els nuclis més pesats es produeixin a la corona o... Perquè, per altra banda, també has parlat sempre del ferro, i la pregunta és què és el ferro? No, el ferro ja hi és, l'únic que tu veus és ferro ionitzat, s'està ionitzant, però no s'està produint. I quina és la nomenclatura aquesta, ferro 9 i ferro 10, que és? És 1 milió de Kelvin, més o menys. La transició necessites 1 milió, la temperatura és 1 milió de Kelvin per ionitzar. Vull preguntar per què mireu les línies del ferro i no altres? No, es miren d'altres també, però aquesta en concret és perquè és bastant brillant i aleshores suposo que és on tenen més intensitat i per això són les que s'observen, però tens diferents filtres, es miren diferents longituds d'ona. Una altra pregunta, quins sensors feu servir per mesurar la radiació, la intensitat de partícules? La intensitat de partícules? Sí.
bueno, detectors de partícules són... Tu tens semiconductors i detectes com passen la partícula... Són de semiconductor. Sí. Sí, sí. Tens... I t'emporten un espectrògraf de massa, que et desvien per saber la massa dels ions, també. Però tu tens diferents capes de semiconductors i aleshores, depenent de les que travessen, hi ha un espai en tens una energia o una altra. Sí, perquè, clar, si les flamarades solars o la radiació solar fa malbé l'electrònica, aquests aparells electrònics suposo que també estaran, tindran una vida curta, no? No creguis que tan curta, eh? Hi ha detectors que han estat més de 20 anys funcionant la mar de bé. Perquè les intensitats... Perquè, a veure, ja es protegeixen, eh? Tot el que s'envia a l'espai ha de passar uns certs nivells de protecció respecte al que seria la radiació de fotons. A més, tens... les cobreixes bé. A més, la temperatura deu ser molt alta, suposo, de la capa protectora, quan s'acosta tant al sol. Sí, aquesta, la Parker Solar Pro, porta una bona capa tèrmica de protecció, sí, sí. Ah, però, clar, deu ser... Allò, sí, és... 400 graus. Sí, tranquil·lament. Una cosa sí. Així, no? Mm-hmm. Sí, sí. És un bon desafiament tecnològic. O sigui, és tot un èxit que s'hagi pogut fer. De fet, la Parker Solar Probe es va començar a parlar d'ella, de dissenyar-la a finals dels anys 50 i fins ara no s'ha pogut fer, amb certes garanties. És un projecte que ha anat sonant les últimes 5 dècades, tranquil·lament. Molt bé, gràcies. A mi m'agradaria fer una pregunta turística. Sí. És a dir, hi ha algun sistema fiable de predicció, d'emissió de matèria de part del Sol que provoqui aurores boreals? Allò sapiguer que dintre de 4 dies hi ha coses històriques, sí, sí, sí. No? Però... No, dintre... A veure, un cop ja ha sortit l'ejecció de massa coronal del Sol, sí que ho pots preveure bastant bé. Pots... Però això són 4 dies, has dit, no? Sí, bueno, les més ràpides en 21 hores t'arriben. Sí. Però el que passa que d'aquestes en tens una, si tens cada cicle solar, que són cada 11 anys. Val? Però un cop surten i veus, i tu ja has pogut tenir les primeres imatges en els coronògrafs, que veus com t'està avançant al front del xoc, pots fer una estimació de quina és la velocitat i aleshores tens una estimació de com t'arribarà a terra, si és que t'arriba a terra. Uh-huh. Val? Aleshores sí, pots tenir... En qüestió d'hores pots tenir una bona aproximació de quan t'arriben. Els errors en l'arribada són d'unes poques hores, en els models. I sí, sí, pots... La maleta preparada i quan et diguin pots agafar l'avió cap a Noruega, no? Doncs aleshores has de mirar la pàgina web de spaceweather.com, que és quan et diuen ha sortit una ejecció de massa coronal i impactarà directament en nosaltres. Aleshores, corrents cap a Finlàndia. Sí, també. Sí, també és de mirar el temps, no? Perquè si està en algun no es veu, no? Jo volia fer també una pregunta. De fet, ara controleu quan hi ha hagut un esdeveniment, quan pot arribar. Però hi ha un control dels esdeveniments? És a dir... Sí, de quan pot ocórrer un esdeveniment, vols dir? Sí, no? Quan es produeixen? De quan es produirà. O quan, sí, si es produeix, es detecta de seguida o... Sí, o si es produeix, es detecta... Es detecta de seguida o s'ha d'esperar que arribi el senyal per detectar-ho? Bueno, has d'esperar que t'arribi el senyal electromagnètic, 8 minuts. Ja, no? És aquest el després, va. Després, les primeres partícules, de fet, es fan servir els electrons, que són els que viatgen més ràpidament cap aquí, perquè en 15 minuts ja els tens. I aleshores això et pot servir d'alerta de si et ve després una tempesta de protons, que són les que fan mal. Els electrons no et fan gaire mal. Són els protons i els ions més pesants. Doncs aleshores... Mal vull dir a la instrumentació, eh? És a dir que... No nosaltres. És a dir que, de fet, sí que pots detectar amb les no perjudicials que t'arribaran les perjudicials. Sí, però clar, tens sí, 30 amb un minuts. Marge, amb un marge... Amb un marge molt petit. Amb un marge molt petit. Sí, aquí la idea xula, no?, seria poder arribar a preveure quan hi haurà una regió activa que ejectarà una ejecció de massa coronal, que és la que et provoca la tempesta de partícules. No?
I això encara no estem. S'està treballant en models de xarxes neuronals. Això és el que fem en un dels projectes. Sí. Més que res que pensava amb els satèl·lits que hi ha, doncs l'important és saber-ho de seguida. Sí. Perquè si... Pots apagar alguna part de la instrumentació electrònica més, més sensitiva, la pots intentar apagar, sí, no? Abans de que t'arribi la tempesta. Sí. Abans de que tinguis una informació errònia en els sistemes de navegació. El que passa que normalment no tens control suficient, no?, per apagar instrumentació, però el que sí saps és què et passa. Què t'ha passat això, ja, bàsicament. No? Perquè si es pogués obrir un paraigües i parar l'arribada... La, no, esclar, perquè no. Jo pensava, saps que t'arribarà un senyal, però tu has d'apagar una instrumentació des de la Terra, que també tarda un temps. És un conflicte d'escales de temps. El que passa que els efectes a la magnetosfera, que són els que segurament et faran més mal que no pas la radiació directa del Sol en els teus satèl·lits, aquests sí que tens uns dies, no? Perquè fins que no t'arriba el plasma ejectat no es comprimeix la magnetosfera terrestre i és quan tens l'acceleració d'electrons a dins que és el que et pot fer mal. Però bé, ja... Sí, amb les tempestes més importants que t'entren directament els protons, doncs tens molt poc temps. Alguna pregunta més? No? Doncs veig que hi ha molta feina per fer encara. Sí, per sort. I que és difícil compaginar-ho tot, perquè és tants aspectes diferents que, sí, suposo que teniu feina per temps. Sí, sí. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies per la conferència. Moltes gràcies per l'atenció.